Ho teníem ja tot programat l'any passat, pel mes de març, però quan va vindre la pandèmia, com va vindre el confinament, aquest pla nostre va saltar pels aires. Normalment aquí a la província de Tarragona es donen unes 30.000 donacions any. I l'any passat, pandèmia, el 2020, van ser 26.000. O sigui que va haver una disminució de 4.000 donacions. Nosaltres, per estar tranquils, ens agradarà estar entre 10 i 12 dies per poder vestir aquestes necessitats, no?, de tots els hospitals. O sigui, abans de la pandèmia la gent venia de forma espontània i si la gent s'acumulava, doncs s'acumulava. Amb la pandèmia no es podia acumular ningú i vam tindre que ficar un topall i per això la gent va vindre al ritme que va poder. No va ser tant que els donants no volguessin venir, sinó que nosaltres no vam tindre capacitat de ficar-ne més. La feina nostra va ser trobar llocs grans, adients, perquè els donants poguessin tindre aquestes mesures higienico-sanitàries que es mereixien, no? I això ens va costar molt. Vam tindre que tocar moltes portes als ajuntaments, delegacions de salut, i la veritat que ha sigut un any molt dur per tots nosaltres, perquè hem hagut de treballar molt, la nostra feina s'ha no multiplicat, s'ha triplicat, et diria, però que estem molt contents per la resposta del donant de sang, perquè el donant de sang no ens ha deixat mai. Soc del món sanitari, sé que sempre fa falta, que ara hi hagi Covid o no, la resta de malalties i operacions no s'aturen i segueix sent sempre molt important. Tenen el problema de que no hi ha suficient i sempre m'ha motivat, no? A mi em motiva, doncs, l'ajut. S'ha d'ajudar.